En aquest ben dit parlarem dels verbs amb què expressem la determinació de les magnituds o dimensions com mesurar i amidar, prendre mida o les mides o prendre les mesures, expressions genuïnes amb què podem evitar el castellanisme medir. El verb genèric amb què expressem l'acció de determinar la magnitud d'una cosa per comparació amb un patró és mesurar o prendre les mesures. I l'operació corresponent es diu mesura o, amb més exactitud, mesurament. Ara bé, quan les dimensions són lineals, és a dir, quan determinem com de llarga, alta o ampla és alguna cosa, l'expressió habitual és amidar i prendre mida, i l'operació és l'amidament. En un altre ben dit que et convidem a veure, hem explicat els usos específics de mesura i de mida, que podem resumir com segueix. Tècnicament, tot acte de determinar la magnitud és mesurar o prendre les mesures, però quan es tracta de dimensions lineals, llargària, amplària i alçària, diem específicament mida, i de l'acció amidar o prendre mida o les mides. Amidem una corda, una taula o un camp, o en prenem mida. Quan ho puguem expressar en centímetres o metres, diem amidar o prendre mida. I quan no puguem, encara que siguen centímetres o metres quadrats o cúbics, diem mesura i mesurar. Així, mesurem o prenem les mesures de la capacitat d'un recipient, tants litres o centímetres cúbics, i de totes les altres magnituds físiques. Mesurem angles, en graus, temps, en segons o minuts, o la intensitat del corrent elèctric, en ampers. Una altra puntualització. Amidar i mesurar són verbs que expressen una acció, l'acte de prendre la mida o la mesura, però amidar no s'utilitza per a dir que una cosa presenta tals dimensions. Així, diem que el sastre amida els camals dels pantalons o que pren mida o les mides dels camals o que una cinta mètrica serveix per amidar, però no que els camals amiden 70 centímetres ni que el nostre camp de futbol amida 100 metres de llarg per 60 d'ample. En aquests casos en què expressem la llargària, l'amplària o l'alçària d'un cos, diem habitualment fer, amb les unitats de mesura, si cal puntualitzant de llarg, ample o alt, o tenir. Els camals feien 70 centímetres de llarg o de llargària, o que el nostre camp de futbol fa o té 100 metres per 60. Tècnicament, els diccionaris recullen com a possible mesurar per a expressar que un objecte presenta tals dimensions, fins i tot les lineals. La torre mesura 30 metres del cim a la base. L'apartament mesurava uns 90 metres quadrats, però és un ús poc habitual. Ben dit, utilitzarem mesurar i amidar per a expressar l'acció de prendre, respectivament, les mesures o específicament les mides, que són les lineals, llarg, alt i ample, i evitarem el castellanisme medir. I direm que un objecte fa tant de llarg per tant d'alt i tant d'ample.